Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa, pa, pa. No me ho puc creure. Però estàs segur, Ferri? Com li ho dic? Cago en la llet que ha mamat. Una quantitat molt gran d'aquella herbicida. D'aquell, don Joaquim. I les dates estan ahí. Coincideixen. Hauríem d'estar segurs. Segurs? Què més vol? Bé que ens han fotut. De moment només he pogut parlar amb el majorista, però ha d'haver alguna factura, algun albarà. I el trobaré. Pot estar segur que el trobaré. Per què ho fas, Ferri? Cal que ho diga. Sí. Ara tens un bon treball. I després de tot el que jo vaig fer i et vaig dir... No estarà desconfiant de mi una altra volta. Ja ho va fer i es va enganyar. No desconfia. Però m'agradaria saber-ho. Perquè en la vida l'únic que he tingut ha sigut la meua faena i la meua paraula. I aquests fills de puta me ho han embrutat. Bé, i ara què vol que faci? Buscaré Xalbarà. I si l'aconseguim, eixe malparit. El denunciarà? A la seva hora, no ho dubtes. Si trobem proves, l'enfonsaré. Pel meu net que eixe l'enfonsé. I no patisques, que sabré com agrair-te tot el que estàs fent per mi. Bon dia, tia. Bon dia, bonica. A nit què? Ballareu molt? Un poquet. Vas tindre en compte allò que et va dir la tia? Clar. Tota la nit amb els colzes així. I beben llimonades. I tampoc no vaig arribar massa tard, però ja estàveu tots citats. Ho passareu bé? Bé, no va estar malament la cosa. Ara me'n vaig abans que comencés amb la cançoneta. Quina cançoneta, che? Me'n vaig que faig tard. Ale, plantet-te regales. Adéu, Conxeta. Adéu. Caram, quina pressa porta aquesta. I quin somriure. Això és que s'ho passa bé a nit. Troba que m'ha sabut tot. Vols dir? No us dicen en família més del que pensàvem? I Pere, encara no s'ha alçat? No, deixa'l que descansi. Que està més inquiet que inquiet, tota la nit pegant voltes al llit. Això serà que no busqueu prou el segon. Xica! Bon dia, Conxeta. Bon dia, Rafael. Cafè? Veges. I la xiqueta, fent nono? Fent nono. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Pere. Va, seu i ens fem un cafè. Buah, cafè, ja m'agradaria ja. Però mira les hores que s'han fet. Podries haver-me despertat, Conxeta. Home, damunt que vol la teva dona que descanses, pren-te un cafè, no voldràs anar-te'n en dejú? No, de veres, gràcies. He d'anar de seguida a la bodega. Vale, ves, no siga que et posen falta. Fins després, carinyo. Adéu. Dora, Rafal. Adéu, Pere. Que vaja bé. Ara és que el meu nebo Diego no se'n va per les vores, eh? Collo, com els du de rectes. Passa'm el sucre. Gràcies. A veure.
Ayer te acostaste tarde. ¿Estarás cansado? Nada, un par de cafés y como nuevo. ¿Me vas a contar qué vino a decirte? Es que no entiendo a qué santo se planta ese aquí a esas horas. A santo de nada, mujer. Solamente quería hablar conmigo. Después de lo que te hizo, poca vergüenza de tener. Ferry es un buen hombre y no tiene muchos amigos. Ha estado conmigo toda la vida y simplemente charlamos un rato. Claro, y le debes mucho. Todas las alegrías que has tenido en estos tiempos. Hay veces que las cosas no son lo que parecen. Está Joaquín con sus misterios. ¿Me vas a contar qué quería o qué? Pues ahora no, que tengo otras cosas más importantes que contarte. ¿El qué? Caray, Teresa, pronto te olvidas tú de que tenemos un negocio que sacar adelante. ¿Te vas? Bueno, pero cuéntame esas cosas. Pues para empezar voy a ver a Blasco. Blasco, el del banco. Uh-huh. Otro gran amigo tuyo, como Ferry. Ese también hizo mucho por ti. Y luego a ver a Raquel. ¿Por lo del local de la fábrica? Y por otras cosas. Se me ha ocurrido una idea. Bueno, pues cuéntame esa idea, a ver si me entero de algo. ¿Te has quedat mudet? Sí, de la sorpresa. I això? Que Anita vas agitar-me i vaig pensar que no podria trobar-te més guapa. I ara veig que em vaig enganyar. Sí que t'has alçat tu, romancer. Romancer i amb ganes de passejar amb tu. Està vesprada. I no penses demanar-me-ho? No sé. Em fa vergonya. En aquest cas, no passejarem. I serà una llàstima, però què li anem a fer? Això dic jo. Va, vés-te'n a l'Ajuntament, que si no, don Miquel remugarà. Xavi, fins esta vesprada. Collons, eres igual de poreguita que quan eren xicotets. Poreguita no, eh? Però els morts un respecte, tu, que mai se sap. Que mai se sap, què? Cagaven d'Urrió? El que pot passar. Va, tranquil, home. Por als vius. A més, de què estan ací dins? Es coneixem a tots. Va. Mira, com estàs de l'esquena? Millor. Ai, serà l'ungüent. Tira cap allà que ja vas tindre prou a nit, eh? Pues tapa't el nas. Ja estàs més content o què? Home, amb tal de no estar tot el dia intentant treure-li unes paraules al Ferri, a son pareix un camí de roses. Mal camí de roses, tot ple de morts. Ja em van fer pintar la porta i ara la tàpia. No et fot. Au. I se farà carrer a l'Ajuntament? Digues que te ho he dit jo. Dona, a Meris el xic no li falten. Mm-hmm. A veure si té un fill alcalde. Ui, sí, alcalde. Governador. Escolta, Xavi no t'ha dit res d'Anita. Ni per una. Eixe parauletes per als de fora. Sobretot per a la mona boda. Que Anita t'ha contat alguna cosa? El mateix que tu, el governadoret. Però Anit, i no te creguis que jo estava mirant per a veure el que veia, eh? No, dona, clar que no, però digues que vas veure. Jo anava a agitar-me i arribaren els dos del bany. Va, tia Figa, mà, que t'agrada fer-ho llarg. Què pot ser? Per a governar-ho sí que va el teu fill, però per a retorn. I això que es veu que eixa xica molt catòlica no està. Ui, normal, sempre igual. Per mi no calleu, no? Seguiu doctoretxant? Ani, tinc carinyo, estem parlant de la filla de la Macaua. Què li passa? Res, que este matí s'ha alçat molt malalta, pobreta. Ja, malalta. Sí que m'estranya, sí, que l'acaba de veure a la plaça amb uns colors que feien gots. Guarda'n tres barres de pa, que en acabant passarà a recollir-les. Clar que sí, reina. Vale, i ja podeu seguir parlant de la filla de la Macaua. Adéu. No hi ha ningú millor que la filla de la Macaua. Que no se n'hagueren anat a ballar. Què? Es posem o què? Sí, comencem, que no se'ns faça de nit. Primer farem la part de fora i en dos dies la de dins, eh? Tu manes, el guadzil. Au, va.
això. 666. Tu, mira, 666. Ja veus tu, algun pintor és gracioset, eh? Si és que ni els morts es respecten. Va, comença per ell mateix i anem pegant la volta. Vinga, va. Bon dia, Pere. Bon dia. Seu, que vull parlar amb tu. Mira, està fent números. I troba que això de pujar-te el sou no està massa clar. Ja has vist que encara no ha entrat un quincet. I de moment tot és 6 duros. Et pujaré un poquet el jornal, però serà tan poc que no t'arribarà ni per al lloguer ni per als mobles. Però espera, he parlat amb mon pare i hem pensat una altra cosa. Has vist la casa dels guardesos? La d'ací al costat. Eixa. Tampoc arreu. Però amb una mà de pintura i 4 panyos per a viure està. Què en dius? No sé, Diego. Tu mateix has dit que no puc pagar un lloguer. És que no caldria que pagares res. No, no, Diego, caritats no. Què collos caritats? A nosaltres es vindrà de puta mare que l'ocupeu vosaltres. I això per què? Perquè m'és vigilat d'estar a la bodega. A més, les cases buides acaben caient-se. Mira, he passat a veure-la. No t'eixes d'humitat i la xiqueta estarà d'allò més bé. A més, Conxeta tindrà el poble un pas. Què? Moltes gràcies, Diego. No calen. I si de casa mon pare? Que bella ha sigut la idea. Bon dia, xiquet. Ja estàs pegant-li? Ai, veig ja. Tenia tot això que feia llàstima. Li he ordenat els rebuts de la contribució, que estaven ben barrejats. Home, no serà per a tant, no? Però ben fet que has fet. Han telefonat de governació? No. Què havien de telefonar? Home, em digueren ahir que avui vindrien els topògrafs per a les millores de la carretera de Valderreu. No ho sé, per si necessitaven alguna cosa. Ah, home, no han demanat res, eh? De tota manera, si telefonen quan jo no estic, agafes el recau i me'l dones. I... estàs així o en un altre lloc? Què? Així? Sí. Sí? Què és el que t'acaba de dir? Que si telefonen, que agarre el recau, jo. Això. I centrat, que pareix que tens el cap en cert ball i en certa xiqueta. Ja em va dir Tonet ahir que possiblement avui arribares una mica tard a la feina. Ja veu que no. Ah, sí? A primera hora. Ai, tu, valent. I li comprares molts caramelets a la xiqueta? Colló, Tonet. Ja l'agafaré jo, ja. Ah, i una cosa vull. Explica'm on està cada cosa. Perquè així, sempre que n'entra un de nou, resulta que tarda 6 mesos a trobar-ho. A veure. Els rebuts. Per així. Sí, Ferri, no t'he vist en tot el dia. Vinc del cementeri, de veure com van Tonet i Cento. Ah, sí? I com va tot per allà? Van fent. Demà acabaran per fora i es posaran per dins. No va espai la cosa. Millor. Ah, i escolta, per fi cridares per allò del guano? Sí, sí, ja està encomanat. El guano i tot el que era menester. Els poals, les llegones... Molt bé. M'agrada com estàs treballant, Ferri. Home, faig el que puc. Més del que pots. Que si tots li tiraren la meitat que tu, això seria una altra cosa. Gràcies, Domdai. I respectuós que eres, xe. Faener i fidel. Mira, he pensat donar-te una gratificació. Tu què dius? Home, jo que... molt agraït, Domdai. Dono per fet. Ah, una cosa. No cal que li ho digues a Diego. Això entre tu i jo. Queixerà l'amo, però els duros encara són meus. No patisca. Jo mut, Domdai. M'agrada tindre contents els bons treballadors.
Au dins, a veure quina feina ens encomana l'amo. No sabia si estaries a casa o a la bodega. A casa sempre que puc, més llibertat. I m'alegra molt que vinga a veure'm. Vol prendre alguna cosa? No, el que vull és parlar amb tu. Molt bé, però una copeta de moscat així que ens fem. Sí. He estat pensant en allò que em digueres del local de la fàbrica. I és una bona idea, però jo en tinc una altra millor. Ah, sí? Sí, senyora. El quincaller que tinc apegat a la casa. Ah, el traster i ser grandot. Allò està ple de trastos rovellats. El local de les llimonades són 4 duros, però per què pagar res? Podríem posar el taller allí i no es costaria un gallet ni a tu ni a mi. Com que ni a vostè ni a mi? Això estic dient. Local de bades, per a tu i per a mi. Ja et vaig dir que m'agradaria tornar a treballar amb tu. Mire, no l'entenc. De sobre m'entens. Com estàs de treball a la bodega? Home, fins que el vi no estigui a punt, poc a fer. I què et pareixeria treballar amb mi al taller? T'estic oferint la distribució del càlcer. Però, don Joaquim... Emili Reig i jo volem una persona com tu. I no t'he de dir que els contactes, la venda i la distribució són el més important pels negocis. Mira, no vull que treballes per a mi. Vull que siguem socis. Com abans, a parts iguals. Caram, don Joaquim, li ho agraïs molt, però... Veus negoci o no? No, i tant, ja li ho vaig dir l'altre dia. Però ara mateix jo no tinc els diners per entrar. I patiràs per això? Dona, ho podem arreglar. Jo podria deixar-te la teua part i ja me la tornaries quan pogueres. No, d'això res. Mira, filla, si alguna cosa he après, és que un bon soci val tant com un bon amic. I si poden ser les dues coses juntes, millor. M'ho puc pensar? Tot el que vulguis. Però atén una cosa. La bona gent ha de treballar amb la bona gent. Fes-me cas. Serà possible? Què passa? Què passa? Mira-ho tu, el que passa. No fotes. Però si no hem vist a ningú per ací. Això hauran segut els xiquets. El fill de Paco Baina, que no té una idea bona. Mentre estàvem a l'altra banda... Collons, com agafa jo ixa llavora allà? El que has d'agafar és el pot de pintura, que estic fins als collons de la teua esquena. Estàs així de Miranda. La mare que ha parit a Paquito Baina, amb tanta gràcieta no acabarem mai. Va, tranquil, home. Ara anirem amb més compte. Com agafi jo aquell assegut, ixe pinta el cementari, l'Ajuntament, el bar i la Sarra. Això, perquè tu, poquet hasta acá, manté. Si ja és hora de dinar, va, anem cap avall, que tinc més fan que sangonera. Això que has estat fent gana tot el matí, no? Collons, Tonet, que estic mig inútil. Sí, de garra. A tu el que passa és que eres més gos que un pot. Va, lleva't aixa gora i anem cap avall. Ixa que és la de la Marina, no? No, la de la figa ta tia, seixa. Ei. Així tens les botelles de conyac que m'he encomanat, don Blai. Que en esta casa beuen més que en les pel·lícules de vaquers. Gràcies, però pensava passar millor en acabant. En acabant? Sí, jo sense saber el que va passar ahir. Al ball. Collins. Ja ho saps? Ui, jo i tot el poble. Que no vos amagàveu, no? Ah, molla. I bé, ens divertirem a munt. Mira, això està bé. I què més? Ai, res més. Deixa'm estar. Però t'agrada o no? Em ric amb ell. Això està molt bé. I l'americà? Ell sé. Ni me'n recorde. Xica, i això que el veus tots els dies? No t'ha tornat a dir res, ni a marejar-te? No, ni ganes. Me n'alegre. Si ho tens clar, tu a la teua i a la seua. I tu què? Ja t'ha cridat Quico avui? Ai, no. Encara no. Està vesprada, com sempre, eh? El tens ben agarradet, eh? Ai, no para de dir-me quan em vol i quan em troba a faltar. Escolta, i... I què? Ah, sento! Has tornat a parlar amb ell? Sí, va vindre ahir al bar, quan estaven tancant. I què volia? Regalar-me una nina. I la va comprar al venedor ambulant. Era com una que vas tindre jo quan era el xicoteta. I tu què li digueres? Que se l'emportara. Que no vull res d'ell.
ni la nina ni res. M'alegra que ho tinguis tan clar. Així tu a la teua i ella a la seua. No l'agafen. Però tu has marcat bé, Blanca. Bé, gràcies. Pensava que ja no quedava ningú. Tranquil, que ja me'n vaig. Només estava buscant una cosa. Una cosa en els papers de l'amo? I per què volies veure'ls? Explicacions només als amos, Pere. A tu cap ni una. El lleves del mig? Si és que hauries de veure com tinc la casa. Tinc el saló que apareix a la Canta en Fogueres. Sí, però amb això de les sabates de veres hi ha negoci. Perquè d'hora porto com vull que per a què. I tant. Només és qüestió de saber on vendre. A mi, el que em treus de la terra i el mareig. Ah, m'alegra d'això que m'has dit de Raquel. Eixa xiqueta val quatre voltes el que pesa. Molt més, home, que està ben priviua. Parlades ahir amb Jaume? Ah, sí. Ja li vas dir que enviarà més fotos, sobretot del Ximet. Encara no m'acostume al silenci de la casa. Ni a que no em pegue pilotades a la porta del despatx. Ja. Au, Rafel. Me'n vaig cap a casa. Adéu. Ja contaràs com va la cosa. Bon dia. Hola, Blai. Blai, com va? Com va la bodega? Tira o no tira? Va molt bé. I a tu el taller? Començant, però... Apunta, Blai, apunta. Espero que vagi tot bé. No tornen a vindre amb quatre o cinc calamitats totes juntes d'una altra volta. Bé, jo me'n vaig, que si no la tindré a casa. Rafel, Blai... Adéu, Joaquim. Joaquim? Sí, pare. Li he dit a don Joaquim que m'ho havia de pensar. No, i tant, que té bona pinta, però volia parlar abans amb tu. Clar, esta vesprada em passaré per sa casa a veure tota la documentació. No, millor, aniré uns dies a València a veure't. Això faltaria, que no te n'alegrares. I ho raonem amb calma. Bé, pare, et deixa que criden a la porta. Un beset. Adéu. Xico, i això? He vingut al celler en tot el dia. I et trobava a faltar. M'has amamonet massa així, tu. Va, seu, que hem de raonar. Raonem el que vulguis, però vine a ser al meu costat. Abans he parlat amb don Joaquim. Una altra volta. Collons, parles més amb ell que amb mi. I què volia? Proposar-me que siguem socis. Socis? Caram, tens més pretendents que jo a l'escola. I què li ha dit? El que se li diu als pretendents? Que m'ho havia de pensar? Ah, t'ho has de pensar. Jo trobava que estaves a gust en el celler. Molt a gust, digo. Però quasi no tinc faena. A més, que de dir-li que sí, no patisques. Que podrà amb les dues coses. I què faràs? Cosir pell amb Matia? Ja saps que no, bobo. Mor que porta la distribució. Vull créixer, no vull quedar-me només amb una cosa. Ja veig. Ei, tu no em fases morros, eh? Que no és només portar la distribució. M'ha deixat ben clar que vol que anem a mitges. Collo, el Falcó. Això és una oferta. Sí, com Déu mana. No com les que em fan uns altres.
Ai, una altra cosa. Me n'aniré a València uns dies amb mon pare. Ale, avui tot són alegries. Vull parlar amb ell de tot això i veure què en pensa. Estaràs molts dies xerrant del calcer. I fent-li companyia, home. I què farem així, sense tu? Esta vesprada em passe per la bodega i t'explique com estan les coses amb els clients. A més que jo crec que Tom i tu podeu encarregar-vos de les dues visites que queden, no? No sé, Raquel. Jo crec que no. Que t'hauries de quedar. No, babo. Que així ja té festa, que la tens abandonada. Empar, quan pugues una altra ronda de cervesa. Paqui, fes el favor. I tu què, Xavi? Com va anar el ball d'ahir? T'arrimares o no? Ai, el que em deixarem. I tu a veure si calles la boca, que avui don Miquel m'ha preguntat només arribar a l'Ajuntament. Home, jo l'ho vas dir per si t'adormies. No, és que si un secret dura fins que el sap Tonet. Però ens ho vas a contar o no? A tu no, bocut. Igual quan vagis a pixar, conta alguna cosa. Va, deixeu el xiquet en pau, collons. Va, digues només si va anar tot bé. Sí, molt bé, Anna. I tu què, sento? T'has engolit la llengua o què? No, els ronyons se no deixen viure. Ja, els ronyons. Bé, com ha anat avui el dia al cementeri? Este, cada volta que sentia un sorollet, pegava un bot. Mentida i guany, eh? Sí. És que Tonet, a més de xafarder, és un cagó. I prou. No era por, era mala llet. I això, Tonet? Ei, algun gratxo, que no tenia res més a fer que anar pintant numerets en la paret del cementeri. Això ha fet, serà que no t'envies la gorra, si no, no tenim collons. I quins números eren? El 666. 666. 666? Sí. 666? Sí. Colló, com si posara 324. Tonet, tu no saps què vol dir aquest número, veritat? Un número? I tornar a pintar a la paret una altra volta? No, Tonet, no. El 666 és el número de la bèstia. De quina bèstia? De Ferri? No, Tonet. Pitjor. La bèstia és el dimoni. Ara hi vés a fer la mà, eh? Que amb aquestes coses no es juga. No, no, i tant que no es juga. Ben clar que ho diuen les escriptures. Quines escriptures? A la Bíblia, Tonet. A l'Apocalipsi, el número 666 és el número del dimoni. I tu sabies això? Què vaig a saber jo? I vosaltres no sigueu bords, eh? Que després quedar-me amb ell sóc jo. I què heu fet amb els números? Els haureu deixat estar, no? I després vas tu i li ho expliques a don Miquel. Ja t'ho he dit. Es van tornar a tapar amb pintura. I dos voltes. Se sabe, ja està bé, eh? I tu, Tonet, no es fases cas. No tindrà res més a fer el dimoni que vindre així al poble a pintar numerets. Va. No, ho sento. Tu t'ho prens a broma. Però mira, jo tinc una mica xàtiva, el Charlie, que va fer el mateix i a la setmana al Clot. Yes. Mira, Tonet, jo no és per res, però si quan torneu el número està, jo el deixaria estar, eh? Perquè puga passar. No em deixi dormir. Vinga per vosaltres i així avui no doni la punta hores. Tonet, una cosa. Mira, si vols passar després per ma casa i et dono una creueta que tinc, eh? És d'un retor que diuen que de jove feia exorcismes. Vaig al bany. Ei, Pere. I la xiqueta? La xiqueta dormint a l'habitació. Com és que vens tan content? Perquè tenim motius. No veia el moment de vindre a dir-te-ho. Però s'ha complicat la cosa al celler i fins a fa 10 minuts no he pogut escapar-me. He parlat amb Diego. I va pujar-me un poc el sou. Pere, enhorabona! Que bé! Però hi ha més. Diego vol que ens quedem a la casa dels guardesos, la que hi ha al costat de la bodega. Com que ens la quedem? A ells es vindrà bé, perquè així tindran el celler més vigilat. I nosaltres podrem viure soles.
Un poc lluny del poble, no? Un passejet, dona. Això és el que volíem, no? Sí, sí, sí. Què passa? No t'alegres? Sí, clar que sí. Només que em sap greu per Dora. Està tan contenta de tindre's així que igual es pensa... Que s'ha de pensar? Res, dona, li ho expliquem i en pau. He estat veient la casa i només necessitarà una mà de pintura. A més, no hi ha gens d'humitat. Ale, que ja estem tots. Quan vulgueu el dinar a esta taula. Sí, anem, que em menjaria un bou. Home, avui sí que estàs content. Serà que s'està acostumant a nosaltres? Va. On collons estan les pastilles, Txea? A dinar. Home, com ha anat el dia a la bodega? Bé, gràcies. Molta feina. Ma, que li agrada a este xic agrair, Txea. Molt. Massa i tot. Va, agafa i cadira. Conxeta i jo volem dir-los una cosa. Sí? Abans que res, vull agrair-los com ens han tractat. No només per deixar-nos viure així, sinó per... com s'han comportat amb nosaltres des que hem arribat al poble. Va tot bé, Pere? Més que bé. He parlat amb Diego i m'ha oferit la casa dels guardesos que hi ha a la bodega. Caldrà condicionar-la un poc, però jo crec que en una setmana ja podrem estar allà. Bé, suposa que és una bona notícia. Perquè estàs més content que unes pasques. Clar que ho són, home. Quan menys bulto, més claror, no, Pere? Me n'alegre que ho comprenguen. Clar que sí, home. Però no tornes a donar-nos les gràcies. Ja saps, si necessites ajuda per qualsevol cosa, tu me dius. Ara que m'havia acostumat a veure la xiqueta... Sí. Només heu estat uns dies, collona. Però si estarem al costat d'hora. A més, que volem a la faena, les dos i la xiqueta. Sí, això sí que és de veres, però no serà el mateix. Vos trobaré a faltar, collona. Ui, no, ui. No. Vinga, va. Anitín, per què no descanses un poquet i prens un cafè amb nosaltres? No, no, millor que no, que ja me n'he pres un parell i si me'n faig un altre, esta nit no agafa la son. Però, dona, si són les 2:30 de la vesprada. Va, seu així al costat. Que no, de veres, que jo em conec i amb el cafè... Sí que eres nervioseta, sí. Què tal aire a Valderreu? Molt bé. Ah, sí? Ja em van dir que hi havia ball. I que anares amb el fill de Blanca, no? Sí, amb Xavi. Però és bon xic. Sí, és que és molt bon xic. Bon xic i amb sort, que segur que anava amb la fadrina més guapa del ball. Això, si no que li pregunten a ma tia. Va, que es desinvolta, Txer. Ja ho crec, ja. Escolta, pare. Raquel se'n va uns dies a València. Ei, que se'n vaig, la xica? Vol anar a vora don Anselmo. Molt bé. Pren nota, que els fills s'han de fer cas als pares. És que el Falcó li ha oferit treballar amb ell. Dur la distribució de les sabates. Això vol dir que ens deixa? Ah, quin sant. Encara ni l'ha contestat. Però de tota manera, pare, tranquil. Que Raquel pot amb tot i amb més. Amb tot? Jo espero que això vaig a de puta mare. Treball en tindrem a manta. I sa xicona no necessitarà més feina, no? Ja pot ser. Però ella vol créixer i el Falcó li ha oferit fer la sòcia. Raquel i el Falcó, socis? Ja ho foren quan la fàbrica de llimonades. Està pensant-se-ho i suposa que per això vol veure son pare. En el número dels collons i en qui l'ha escrit. Calla, sento! Xetonet, no aniràs a creure tant el que t'han dit els dos desficats que has de Tomàset i Xavi, no? Això és de mi vida, que eres jo. Xetonet, per l'amor de Déu! Tu diràs el que voldràs, eh? Però jo així ja no treballo més. Ara mateix vaig a parlar amb don Miquel i si vol que ho fas ahir. I no veus que saps cosa d'algun xiquet? Sento, el 666, el número del dimoni. Tu creus que això és cosa de xiquets? Va, que em fa mal l'esquena i vull acabar ja. No, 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 que Xavi ho va dir ben claret. Està a les escriptures. Sí, a les escriptures de la cooperativa, vinga. No, que ell d'això sap a muntó, que va estudiar per a rector. Però què fas? Tu què creus? Estona la pinta la sol. Però no m'estàs sentint, que no pots pintar-ho. Que... Va, tinga la festa en pau, eh? I vigila per si ve el que ho ha pintat. Com a parega per a Sílvia, 22 nyespes que rius tu del dimoni, de la mare del dimoni i del numerer del dimoni, va. Por mi culpa, por mi grandísima culpa, por Santa María, siempre virgen, por los ángeles, por los santos.
Mira que eres niño como yo, por eso te quiero tanto y te doy mi corazón. Ho he parlat amb mon pare, ella, i li ha encantat la idea. Clar, ton pare té bon ull per a aquestes coses. Sí, però els negocis són els negocis. I ja anem a anar junts, jo passaré la meva part, eh? Ai, però ja t'he dit que no hi ha cap pressa, jo podria esperar. Gràcies, però no cal, que mon pare em deixarà els diners. Això sí, el que sí que voldria és veure tota la documentació i si es pot emportar-me-la a València, així l'estudia amb ell tranquil·lament. Bona negocianta, sí, senyora. No és que no em fie, eh? Clar que no, dona. Però com tu has dit, els negocis són els negocis. I com més clar, millors. Així la tens. Molt bé. Vol que li digui a mon pare que prepares papers a la notaria? Em pareix perfecte. Així quan tornes només haurem de firmar. Bé, tornem a ser socis, xiqueta. I esta volta sóc jo qui t'ofereix una copa, que quan es tanca un tracte cal brindar. No sé com pot dormir la xiqueta amb tant d'escàndol. Desde luego. Yo no podría pegar ojo. Bueno, ¿no me has contado cómo es la casa donde vas a vivir? Pues yo no la he visto. Bueno, Pere dice que es bastante grande. Y que no hay humedad, que es lo que importa. No sé cómo puedes aguantar sin verla. Mujer, no voy a pedir otra tarde. ¿Otra tarde? Pero si está un tiro de piedra. Sí, la verdad es que en un cuartito de hora me planto. A ver si luego mañana le digo a Pere que me lleve. ¿Luego mañana? Yo ya estaría allí midiendo las ventanas para coser las cortinas. No cregues tu que em fa molta gràcia que vos n'aneu. Amb qui faré jo ara la tertúlia després de dinar? Ui, amb mi. Que no pots vindre a casa a prendre el cafè o què? O tu vindre a la meua, mira la tia Figa. Bueno, o les dos aquí, que no hace falta que quedemos solo para darle a las maquinitas. También. Com va? Mira. Què, ja tenim jefa? Pareix que sí. Ja li dic jo que vos pose ben rectes, ja. A veure si és millor jefa que Nora, poca vergonya, que m'he hagut d'enterar per Teresa. I què? Com aneu vosaltres? Mira, així estem. Vinga, a treballar. Què, com ho fateu? Ui, que guapo. Ui. I que perfumat. Que on vas tan mudat? A pegar una volta. I no li contes res a la mare? Ui, i què vols que et conte? Home, encara no m'has dit res del ball. Ah, millor que t'ho conte, Tonet, com a tot el poble. Ah, que la mare és tot el poble o què? Ui, Diego, què tal? Molt bé, Blanca, a per rosquilletes. Ai, carinyo, posa-li les tu. Ah, clar. Diuen que li pegues bé a la pilota. El tio ve parla meravelles de tu. Ah, sí? Sí. Diu que en un senyeig li fas partida a Jaume. Home, això és dir massa. En defensa i prou. No sé, jo de pilota no entenc. Per cert, el remat ha anat deixant anar un poquet al ball o què? Sí, poquet. Mala sergenta està feta. Home, tu la coneixes millor que jo. No cregues. A més, fa una temporada que quasi ni em mira. No sé si li dec alguna cosa. Ale, les rosquilletes. Molt bé, Xavi. Ja es veurem. Vinga. Adeu, Diego. Adeu. Què? Portes duros per a convidar la companyia? Jo a tu qui t'ha dit que vaig en companyia? Ui, tan perfumat. Te'n vas a casar per de l'eix amb Tonet. Agafa'n. Sí, sí, sí. Tenia vostè raó en allò de visita. No, que es deu haver perdut l'albre. Sí, per això l'amo m'ha demanat un duplicat, per a la comptabilitat. Ah, cap problema. I quan diu que el podem tindre? Demà. Perfecte. No, no, no cal que l'enviï a la bodega. La replegaré jo mateix aprofitant que he de passar per Valdereu. Molt bé. Gràcies. Hauries d'haver vist la careta que feia Tonet. Un poc més es fa damunt. I no t'has rebut mal? A mi? Si ho mereix, per bocut. Tu tens més perill que un bou sol per la plaça. I dius que tu m'has apuntat al carro? Però de seguida. M'havies vindre des de Dinamarca. De què és millor persona del que em pensava, saps? Jo no el conec massa, però pel que he sentit d'ell crec que sí. Ara, guardet com tu, eh?
Saps que ma tia i ta mare estaven parlant de nosaltres a la botiga? Ui, no m'estranya. Ui, don Miquel m'ha preguntat per tu només arribar a l'Ajuntament. Sí? Ja t'ho deia, Toner, que s'ha encarregat de fer-ho córrer. Encara m'ha quedat curta amb ella a migdia. Anna. Que volia dir-te... Què? Què volies dir-me? T'heu dit que moltes paraules o en poques. Ja està dit. No tens tu parauletes ni res. Pues encara m'han agradat més. Anem. I ja ha sigut fer-se les 6 i tornar-nos-en. Ni acabar la paret que m'ha deixat. Clar. Si no li hagueu dit tot el que li heu dit al dinar, que l'heu cagat de por... Jo no. Tomàs i Xavi, que no t'han entrellat. Ara veurem la nit que em fa passar. Empar, què? Com estàs? Bé. I no cal que m'ho preguntes cada volta que em veus. En pare, espera tu. Qui és? Quico? Va, tete, no li pegues més voltes, eh? Ja. Que aquest tren ja ha passat, no? Va, va aquí. Fins demà. Fins demà. I posa't l'ungüent, encara que faça pudor. Sí que ha sigut curtet, no? És que s'ha tallat. I m'ha dit que està puntet de vindre. Mira, i si és com el tren de Benimaclet, que sempre està puntet de vindre però mai no arriba. Escolta, passa alguna cosa? Clar que passa, Empar. O no? Escolta'm una cosa. Jo estaria pegant-li calboig al meu germà tot el dia, pel que va fer. Això tu ja ho saps. I a què ve això ara? Ve a que jo vos vull als dos. I veig com ho esteu passant. I... cadascú per un motiu, eh? No em malinterpretes. Però vulguis tu o no, ell ara està així. I no podeu passar-vos tota la vida sense mirar-vos? O mirar-vos de reull? Però si jo no el mire. Ni de reull ni amb l'ull sencer. Va, escolta'm. Jo sé que tu ara estàs molt bé amb Quico. Sí. I jo me n'alegre molt. Però tu no podries fer que les coses foren d'una altra manera per ací? Per aquí. D'una altra manera. Dona, una miqueta més normals, només. Si és que jo no he fet res. Ja ho sé. I a mi em té igual que Sendo vinga per ací que se'n vaig a torejar a les festes de Beneixam. Raó de més. En part, si no cou, no cou. Va. Deixa estar arrere el que va passar. I no t'ho dic per Sendo ni per mi. Ho dic sobretot per tu. Eh? El que has de fer abans de res és mirar ben mirat el sostre. Per si de cas, que després venen les humitats i tal i com teniu la xiqueta... Sí, ja ho havia pensat. Escolta, puc preguntar-te una cosa sense que t'ofengues? Clar, diga. És que et mire i... sempre et veig amb els ulls clavats a terra. Cavilant i mesurant les paraules. I no sé si no estàs còmode o si et passa alguna cosa amb nosaltres. No, no, no. Clar que no, tio Pep. Què m'ha de passar? No ho sé, fill. Per això t'ho pregunto. Què? De tertúlia? Bé. Llavors ja agafeu fred? Sí,
Si la meva filla no en remugarà cada volta que em veu fumar, recollons. Bé, això ja s'ha acabat. Així que vaig a veure com va el sopar. Molt bé. Crec que fa poca il·lusió la casa. No és això, Pere. No tindràs por d'estar amb mi a soles una altra volta. És això, Conxeta. És que ja hem passat molt. Hem passat, sí, els dos. Però l'última promesa que et vaig fer va a missa, Conxeta. Te ho vaig dir i estic complint. Ja. I durarà? Hm? I si no t'il·lusiona la casa, és perquè no l'has vist encara. Hi ha una habitació preciosa per a la xiqueta. Una amb molta llum que dona a la serra. Vols que anem demà a veure-la? Clar que sí. A la lidicadora, que arribaré un poc més tard. I a veure si és veritat que està per a mudar-se, que coneixent-te... Mm? Vinga, va, que el sopar ja estarà. A veure si en la nova casa somrius més. Segur. I descanses, que ni dorms ni deixes dormir. Va, tira. Has de tindre en compte que Orellana és un dels millors clients, així que val la pena perdre un poc de temps amb ell. Jo crec que si li entrem bé... No et quedaràs a viure a València, no? Sí, Diego, para un poc d'atenció. És que ja m'heu dit 40 voltes. Tranquil·la, que l'Orellana ixe sí que me l'emporta de festa. No sé si podràs, que és més seriós que un titot. El que encara no sé és què faré jo per les nits. Dormir a ta casa, per a variar. Escolta, li has dit a ton pare el que et vaig comentar del calcer? Què, necessites el seu permís? Ja saps que no, però no m'agradaria que després hi haguera malentesos. Tranquil·la, que ja li ho he dit. S'ha estranyat, però li he assegurat que podràs amb tot i amb més. Millor, gràcies. S'ha fet tard, hauríem de deixar-ho ja. Sí, ja és hora. Encara que ara fa mandra tornar fins al poble, no creus? Molta mandra. I què em proposes? Dona, estaré molts dies sense vorens. I allà dins tinc un llit. Ja saps, el que gaste quan no dorm a casa. I que sempre m'emboliques. No serà que t'agrada deixar-te embolicar. Vine. Che, tira cap allà. No me molesta la pudor o què? No, ja m'ha acostumat. Em vols deixar això i apagar la llum? Mira, mira el que diu així. No habrá descanso ni de dia ni de noche para el que adore a la bestia y su imagen, ni para quien se deje poner la marca. La marca. Ho veus, Xavi tenia raó. Això és el 666. Collons, el 666. Sí. Va, torna-li la trompa al xic, tira. Que sí, que és el que diu Xavi. I nosaltres, vinga a tapar el numeret. Què fas? Mira, estic fart de tu, de Xavi i del dimoni. Ja la penyaré jo a ixa, ja, i tu a la callar. Si no vols dormir, no dorms. Però a mi, deixa'm estar. Tinguem la festa en pau, eh? Has sentit això? Sí. I què pot ser? Ai, jo què sé, Tonet. Un pet del dimoni. Sí, home, tu tira més llenya al foc. Va, Tonet, a dormir. M'acompanyes a pixar. No. No? Jo a tu sí que nugue les espardenyes, sí? Mal amic. Collons. Ai.
Jesucito de mi vida, que eres niño como yo, por eso te quiero tanto y te doy mi corazón. Tuyo es, tuyo madre es. Que va. Con las gafas ya ni volar. Cuatro esquinitas tiene mi cama, cuatro angelitos que me la guardan. Penses que apareixerà Dràcula? Calla, sento. No se sap mai. No se sap, no se sap. Caga en l'aula ni què m'has fet passar. Ai, mira, així no has tingut temps de pensar en unes altres coses. Ni de pensar ni de dormir, ja en dos. Ai, espero que almenys vingués a veure'm a la presó. A la presó, per què? Però quan l'agafes ha dit mate. A Sevilla, Tomàs. I vinga, que plegarem tard. Lleva't això, collons. Va. Princesa. Portes molt despert? El suficient. Per veure com estàs de guapa quan dorms. Pareixes bona xiqueta i tot. És que ho soc. És molt tard. Prou. Hauríem d'anar pensant en els sermons. Collins, prou, quina barra tens? Estan a punt d'arribar? Va, dona't aire. Atén, Raquel. Tu estàs a gust amb mi? Clar que sí. Però va, que no vull arribar tan tard al poble i amb la mateixa roba d'ahir. Soc molt feliç quan em desperten, tu ho saps. I el que volia preguntar-te era... En fi, si t'agrada la relació que tenim. Clar que sí. Però per què t'has ficat tant? Perquè et vull. Mort. I m'agradaria saber si... No ara, però si... Si algun dia... voldries demanar l'anul·lació del teu matrimoni. Ja sé que he dit així... Sí, Diego. Dit així... Atén. Tu no vas estar amb ell. Amb el meu cosí, molt de temps. I suposa que costarà, que igual que el moure Roma a Santiago. Però ho podríem fer. I no hauríem d'amagar-nos de ningú mai més. Bon dia, fill. Vine, Daniel. Home, ja. M'informarem, però no sé qui pot haver-ho pogut fer. Sí, no es preocupe. Jo li garantitzo que no tornarà a passar. Moltes gràcies i disculpem una altra volta. Adéu. Ha passat alguna cosa? Sí, i no m'ho explica. Pareix que hi ha algú que es dedica a borrar les marques que han fet els topògrafs a la carretera de Valderreu. A la carretera de Valderreu. Cal veure la poca faena que té la gent ara, que com jo l'enganxe. I li han dit on estaven les marques? No, m'han dit el punt, però no on les han posat. Ja. I eixe punt no serà per casualitat el 666, no?
Crec que sí, però espera, que vaig a mirar-ho. El 666, sí senyor. Com ho saps, tu? Un, que t'estudis. Collons. Sí que vos ensenyen coses al seminari, sí. Espera't. Vaig a mirar-ho així en el pla. Mira a veure si és el cementeri. Collons, xiquet. El cementeri? Que tens tota la topografia del terme al cap, o què? Vostè no es preocupe, que això li ho apanyo jo. Ara, quan torni, li ho explique. I don Miquel? Ja és, cuca. Sí que són sabuts els xicons d'ara, sí. Però, Diego, en què penses? Que és la dona del teu cosí. I què, pare? És la dona que el meu cosí va deixar tirada, quan si li creu una altra. Això no li fa. Collons, veig que t'importa. Quant de temps porteu vell amb vos? I això què? El meu cosí... Va, deixem ara el teu cosí. Hi ha més coses. Tu no has sentit allò de la bragueta llum de la faena? No cal que siguis tan gràfic. Ni gràfic ni hòsties, Diego. Raquel treballa per a nosaltres. Què passarà si les coses vos van malament? Si es torcen? Ho has pensat? Això no passarà. Què et crema? Que estigui en tractes amb el Falcó, veritat? No. No volia dir-ho, però això no és bona cosa, encara que no ho cregués. Tu t'ensegues a mi, ser home. No. No, fill, no. Jo sé ben bé on estic. Ai, xiquet. Homes més fets que tu s'han complicat la vida per una dona. Va, ja està bé. Que avui tinc dues visites de clients. Això, Diego. Pensa en el negoci. I pensa't el preu que estaries disposat a pagar si passa això que tu dius que no passarà mai. Raquel, saps què? Que vinc de veure la casa del costat del celler. Ah, sí? Alguna cosa m'ha contat Diego? I què t'ha agradat? Ja ho crec. Està per a ficar-li una maneta, però la veritat és que Pere tenia raó. És molt agradable, té molt de sol, i jo crec que la xiqueta va estar de categoria. Raquel, què et passa? No, res. Que me n'he d'anar a València a veure mon pare i se m'ha fet tard, encara de passar per casa. Ja. I per això estàs així, no? Ai, Conxeta, és que... he passat la nit amb Diego a la bodega i ha vingut son pare abans d'hora. Vos ha vist? Què ha passat? Mira, si no és jo, que anem a casa i t'ho conte. Clar, anem. La mare que va. Ho veu, sento? L'haurien d'haver deixada com estava. La bèstia ni para ni perdona. I el que no para és el fill de Satanàs que està fent la gracieta. Hala, i ara diu el fill de Satanàs. Però què fas, sento? Tu, ni pensar-ho, eh? Va, Tonet, vinga, mira, a veure. Si vols, pots començar a pintar per dins. Que jo vaig a llevar això. No. I la cabra m'agradaria tenir darrere amb un codal a esperar que torni el graciós dels collons. Sento que això no és normal, que aquest número apareix a soles. Va, Tonet, tira cap a dins. Que no. Jo que agafa ja el dimoni i ja veurà. Vés. Però... Xavier, eres tu. Ha tornat a aparèixer. Ja m'ho pensava, Tonet. Què fas així? Mira, Tonet, he estat consultant els llibres sagrats i la cosa no pinta bé. Volia veure jo mateix este número. Xavi, la possibilitat la tenim tu i jo, eh? I estàs dient-li a Tonet que vos ho inventareu tot. Que no m'ha deixat dormir esta nit, collons. Que no, sento, amb aquestes coses compte, eh? I jo sé del que parle. Ja ens avisaren al seminari. El número de la bèstia és el número de la bèstia. El número de la bèstia. Oh, canyol. Per la teua culpa. Imbècils. Ui. Això ho heu deixat allà vosaltres? Va, Xavi. Ja està bé de fer l'imbècil, eh? Que no, sento. Amb aquestes coses molt de compte. Què diu? Mira tu mateixa. Puig. Quien borra mi marca,
No sabe con quién está jugando. Arrepentíos. ¿On vas, Tonet? Avisar a don Miquel y a quitar a don Celestino. ¿Ya estás content? Això que ho has escrit, el dimoni també, no, Bort? No, que tu no saps que el dimoni parla i escriu en valencià. I els números també els has fet tu? No, els ha fet els topògrafs. Són 666 metres per damunt del nivell del mar. I no, no, no es toquen, que es maten, eh? Estic pensant més si pegar-te dos nyaspes ben pegades, eh? Va, anem a per Tonet, abans que sacrifica don Miquel en un altar. Mira! Mare meva. Jo m'hauria mort, ja t'ho dic. La veritat és que no és la millor manera de que s'enterrarà don Blai, eh? La millor manera, no. A més, no sé, no sé si... Si què? A veure, Raquel, tu estàs bé amb ell o no? Sí. Almenys fins este matí... Ai, que fos ja trobat don Blai, tampoc espera... No, si no sé això. És que avui Diego m'ha parlat d'anul·lació de matrimoni. Què? Colló, i si el xic no està jugant, eh? No, jo tampoc jugue, Conxeta. Però l'anul·lació és com negar el passat. I assumir un nou compromís. Un compromís molt gran. I jo no sé ni si puc ni si vull fer-ho. No patisques. Jo sé que ara tens un núvol al cap, però... Eixos dies a València t'aclariran les coses, ja veuràs. Això esperi. Ara que tampoc veig el moment d'anar-me'n cap allà, fora del poble, pensar en la meva vida... Tu pensa tot el que necessites. Però no t'encantes molt, eh? Que tinc ganes de veure si eres tan bona jefa com diu Tommy. Hauria d'haver-lo vist d'en Miquel, que va pegar a fugir sense mirar arrere. Re Déu, Tonet. Tan grandot i tan poreguita. Poreguita, no. Ja m'hagués agradat veure-la vostè ahir. I tu de mi te'n recordes. Ja, Pau. Ja, Pau. Ai, Tonet. Mal alguacil estàs tu fet. Això dic jo, don Miquel, com a alguacil, em podia avisar vostè que venien els topògrafs. Sí, home. I demanar-te també consell a l'hora de fer els pressupostos municipals. Ale, així teniu. Tu què, menjaràs o la porta lleva la fam? Que tu? A veure si em perseguiràs o tota la vida. Sí, mira com el dimoni, que bé que corria cementeri amunt. Per a llevar-li la fam a Tonet, fa falta més d'un ensurt, a que sí? Que fàcil és veure els bous des de la barrera, don Miquel. Però si arriba a ser vostè, segur que arriba abans que jo al poble. Adéu. Us l'ha feta bona, el xiquet, eh? Sí. Ja coneixes a Tonet, que entra a totes. Ai, a mi m'ho has de dir. Te'n recordes de xiquets? Quan contaven històries de por? Sí, allí, al camí de les Canyes. Sí. Que havien d'acompanyar-lo sempre perquè tenia por d'anar-se'ns a casa. Sí, jo ho crec ja. I aquella nit que el tio Massumban es contava aquella història de la casa dels fantasmes. Ai, sí. Te'n recordes? Escolta'm, pare. Jo m'alegre de que les coses et vagin bé. Ho dic per... Ja. Gràcies. Ja sé que no he fet les coses massa bé. I espero que no em perdones d'avui demà, però... m'agradaria que amb el temps... Mira, sento. Tinc molta feina. Joaquín, Ferri ha venido a verte. Gracias, Teresa. Ferri. No, Joaquín. Bueno, os dejo solos. Seu, home. Tens alguna cosa? Sí. Així està. Redeu. Tenia raó. Eixe fill de puta. Amb això podem provar que don Blai va estar implicat. No, encara no. Això només es val a nosaltres. Per a la Guàrdia Civil o per a un jutjat no és prou. Ferri, vull disculpar-me amb tu.
tenia raó. Vaig dubtar de tu i mai no ho hauria d'haver fet. És l'únic que ha estat sempre amb mi, des de fa molts anys, Ferri. Sempre. Encara compta amb tu? Ha mort. Com si mai no haguessi d'estar a casa de Joaquim. Què vol que faça? El que estàs fent. Ara més que mai necessite en eixa bodega. Vull que sigues la mà dreta de Blai, que crega en tu, que estigues ben prop d'ell. Però, de Joaquim, jo pensava que ara em voldria així, amb vostè. I estàs així, Ferri. Tu no has sentit mai allò de que cal tindre a prop els amics, però més prop encara els enemics? No, don Joaquim. Hauràs de ser la seva ombra. Si et guanyes la seva confiança, et jure que li ho farem pagar car. Netejarem el teu nom, Ferri. I recuperarem més esterres, don Joaquim. Això no ho ha fet Blai a soles, segur. La clau està en trobar qui el va ajudar. I així podria ser Pere. Hauràs de pressionar-lo, a veure si solta la llengua. Ei, Ferri. Que necessite parlar amb vostè. Consultaré unes coses. Si vens a ma casa, demana permís per entrar. Que m'hagués alguna cosa? He de trobar una altra feina, però és que no se m'acudís cap. A la Mili no s'ha après res? A fer l'instrucció, a tallar el moño, a netejar els fusells... Espera, espera, espera. Fes de barber. Sí, home. O modisto. Encara continues amb la dèria de Ferri? No veu que qui busca alguna cosa al remat la troba. Va, no li pegues més voltes. Però com no li les vaig a pegar? A Ferri el tinc llogat, collons. Millor serà que Blai i Joaquim no es troben al cementeri. El teu cosí soterrant son pare deu de tindre-ho tot a flor de pell. I si es troben, que siguen persones, els dos. O sigui, que la teua amiga vol contractar-te, no? Vol que em vaig amb ella de secretària. Què faries tu? Jo valoraria que tinc així i que tindria allà. I el que més pesarà, Anna. El que més pesarà. Vull dir-te una cosa. Ah, sí? Una cosa? És la pressa que tenies, ja. I ganes de dir-t'ho. Adéu. Mon pare ja descansa en pau. I jo també. Cadascú descansa quan pot, Blai. I quan se ho mereix i quan el deixen. Així que això de trobar la pau, ja veurem quan podem trobar-la.